El Mollet ha celebrat la quarta edició del torneig de futbol femení Memorial Doctor Espanyol, una iniciativa dirigida a la categoria Alaví que s'ha disputat en format de triangular. A més del Mollet, hi ha participat el Llerona i l'Espanyol. L'Espanyol ha fet valer la seva condició de favorit i no ha fallat en el torneig disputat al municipal dels germans Gonzalvo en homenatge al doctor Espanyol. L'equip blanc i blau ha superat el Llerona i el Mollet per 3-2 i 3-1, respectivament. Per a les molletanes ha estat una oportunitat d'enfrontar-se a un equip de categoria superior. Estamos orgullosas de haber jugado contra el Espanyol y nosotros hemos venido a disfrutarlo y a ganar también, pero algunas veces se gana y otras veces se pierde, así que estamos contentas. El partit entre el Llerona i el Mollet ha acabat amb empat a 2. A la tanda de penals s'ha imposat el Llerona. Més enllà dels resultats, aquesta ha estat una bona manera d'acabar la temporada. Este año han empezado a jugar a fútbol y han hecho una temporada increíble, hay que reconocerlo, quedando terceras, jugando contra equipos que la verdad es que te lo ponían difícil, ¿no? Porque al final son equipos que ya llevaban años jugando y nosotras hemos formado el equipo este año, ¿no? Entonces, después de quedar terceras en la liga, creo que ellas se merecían más que nunca, pues un premio, y al final para ellas es un premio. Un torneig que ja arriba a la quarta edició i que es tracta d'un homenatge al doctor Espanyol, una persona molt vinculada al Mollet del futbol i també a d'altres entitats esportives de la ciutat. Mira, el fet que ja portem quatre anys, només vam faltar l'any de la pandèmia. Pues, sí, per mi és un orgull, una satisfacció, i trobo que també el fet de que sigui futbol femení és una participació que podem al nostre gra de sorra. El torneig Memorial Doctor Espanyol se centra en la categoria Alaví del futbol femení.